Bueno, Lots, ara comença la bo. Això era un xuric. Serà la sort per ajustar els contraris, sí. Aquí apareix un esquerbat de la mà. I d'això és una xillada. Me diran el reportero Cotilla. After the tower is possible diving. Allò és possible diving, aquí no possible diving. Tu vas per aquí, no, patrona, no ho sé si hauré de demanar jo per anar a l'esport. T'han picat? Ja. M'han donat una pallissa de què, avui? Mare meva, no pugui estar mai mal, allò. Au, Vic, que guapo. Són melassa. Gent de la mà. Diumenge vespre a IB3.